La festa major de Gavadà en honor a Santa Quitèria va tenir lloc dissabte passat, dia 23 de maig. Els actes d'aquesta festivitat van arrencar amb una missa major a l'ermita d'aquest poble, avui en dia abandonat. Tot seguit, els capgrossos de Vandellós van realitzar una actuació i a continuació van convidar els assistents a ballar la dansa popular per excel·lència d'aquesta festa, la Jota de Gavadà. Jo crec que potser fa més de, més de 20 anys que es fa aquesta festa. Senzillament la gent gran del poble, doncs, el dia que tocava, el dia, si dir, marx, dimarts, dimarts, doncs, pujava doncs, amb, doncs, amb els cotxes de l'Ajuntament, els, els hi muntaven aquí doncs, un dinereta, allò i tot això, i feien aquí el dinar. Al principi només era la gent gran que volien doncs, fer festejar i recordar aquelles festes. La cosa es va anar doncs, engrandint, es va, diríem, es va, va augmentar una mica el, el nivell diríem, de la festa i es va decidir fer un cap de setmana pròxim, i d'aquelles 25 persones, 30 que al principi eren, van passar doncs després progressivament a 50, 70, 100, algun any amés 750 i en guany, doncs, som 120, perfecte. Cap a les dues del migdia es va celebrar un dinar de germanó consistent en un aperitiu amanida i carn a la brasa. Amb aquesta festa, els fills, els descendents i els amics de Gavadà volen mantenir la memòria i recordar els avantpassats i les arrels d'aquest nucli del municipi de Vandellós i l'Hospitalet de l'Infant, deshabitat aproximadament des dels anys 60. És un dia ideal, en cap de setmana molt millor, perquè la gent que vol venir pot venir, pot disfrutar, pot gaudir de l'espai natural que tenim aquí al nostre entorn, pot gaudir d'una bona, una bona carn a la brasa i pot gaudir d'això, doncs, d'estar doncs, al nostre poble, al la gent que, doncs, un, poble, un, poble realment estimat, un poble que realment nosaltres... Eh, jo sóc molt reincident i molt repetitiva, però és, és el nostre poble, el poble del, dels nostres avantpassats, del meu pare, de la nostra família, i que per tant nosaltres tenim un, un llegat que hem de preservar i som nosaltres els que hem de preservar aquest llegat tan important com és Gavadà i el seu entorn. La festa va estar organitzada pels amics de Gavadà amb el patrocini de l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant.